How are you? Podríem fer que ens estan gravant i per una televisió gegant doncs que ens estan veient totes les persones del món i coses per guerrilla. Sí? Una idea més? Vale, m'apunto. Molt bé. Però necessitaríem una pantalla molt gran, no? Sí, massa gran. Quan la podem trobar? Aquí. Amb la podem posar. Hola, som superherois i tenim superpoders! Hi ha un paper invisible, mireu! Ah! Estic a la punt!